Hola a tots. Bé, bueno, aquí em podeu veure, estic amb el Rai, bueno, molts no el coneixereu encara, però avui m'he sortit una mica per fer el vídeo de l'esport mediàtic, que és el futbol, del nàstic i bueno, de lo que faig sempre, que és habitual. Avui he conegut una persona com el Rai, que bueno, té una història increïble, és un noi de Tarragona, d'aquí, i tenia molta il·lusió i tenia moltes ganes de fer-li aquesta entrevista perquè reconec que la història és autènticament brutal. Com estàs, Rai? Bona tarda. Acabes d'aterrar, no?, com aquell qui diu. Ja fa uns dies, no?, però... Fa uns dies, però encara estic amb el cap allà. El Rai és un noi que va decidir agafar el seu caiac, perquè, bueno, vas estudiar a INEF, no?, i fas caiac, ara estàs a Mallorca, i va decidir agafar el seu caiac i marxar cap al Canadà a fer una travessa de ni més ni menys que 2.000 quilòmetres, no?, a través de bueno, entre mars, muntanyes i diverses coses. Com és que decideixes fer aquesta travessa i llançar-te sol? En aquesta aventura. Era una cosa ja que tenia pendent a la meva vida, no?, que era fer aquesta travessia. Alaska i Canadà són llocs molt atractius per qualsevol aventurer, i el que era primer un somni, que era una mica disbuixat, desfet, li vaig ficar una data, per tant es va convertir en un projecte, i ara ja és una realitat i és un record, no? I què et va passar allí? Perquè abans hem estat parlant també una mica i tens anècdotes impressionants, no?, i brutals. Sí, van ser 3 mesos doncs, en solitari, travessia amb caiac, sense ajudes, amb autonomia, per tant, moltes experiències, us podria explicar moltes anècdotes, fauna increïble, tant marina com terrestre, experiències amb gent local també molt interessants i bueno, un paisatge, unes sensacions increïbles. No? Ja, després posarem també un petit trailer de lo que és el documental, perquè, clar, perquè la gent ho sàpiga una mica, la teva idea, no?, és fer un documental amb tot el material fotogràfic que has anat recollint, no?, durant aquests 3 mesos i bueno, tens un projecte de Verkami, no?, la gent també pot anar donant la seva petita part o aportació perquè aquest documental, no?, es pugui fer. Explica'm una mica així perquè la gent també ho sàpiga. Sí, com tu dius, un dels objectius principals d'aquest viatge doncs, va ser gravar tant com pogués i bé, ara un cop he tornat doncs, tinc recopilats minuts i molts minuts de material audiovisual amb unes imatges molt espectaculars, amb històries molt maques, jo crec, i bé, ara tot aquest material l'he donat a una productora, una productora que s'hi dedica, professional, i el que volem és editar un documental, una pel·lícula de l'expedició, i clar, això necessita una mica de suport, per tant hem obert aquesta pàgina de Verkami, que és una plataforma de micromecenatge on la gent voluntàriament pot aportar doncs, la seva aportació voluntària en aquest projecte a canvi d'unes recompenses molt interessants, com per exemple esports d'aventura, descomptes en botigues d'esport, sortir els crèdits del documental, etc. I això ho linkarem després en el vídeo perquè ho podeu veure, però ara m'agradaria també, perquè després veuran un petit trailer, com hem dit, amb música i bueno, un petit tros d'aquests que has editat, no?, i que la gent també pot veure a la pàgina, però abans m'estàs explicant algunes de les teves anècdotes i lo de les balenes és increïble. Què et va passar? Sí, de fet, les balenes, doncs, jo sóc un amant dels cetacis, m'agraden molt aquests animals i era un somni poder-les veure en llibertat, ja que mai ho havia fet abans. I bé, la balena em vaig veure moltíssims, allà n'està ple. És com aquí al Mediterrani veure cors marins, no? Cormorans, no? Veus? Llavors, hi va haver un episodi en concret, un dia, un matí, que jo estava navegant i em van aparèixer 5 balenes davant, balenes llobartes, que són bitxos de 17 metres, o sigui, són grans, 17 metres es diu ràpid, però realment molt temps davant. Impacte, no? Impacte. I van tindre un comportament inusualment molt actiu, no? Sortien a la superfície a respirar molts cops, m'ensenyaven la seva aleta, alguna va sortir amb la boca perquè mengen plàncton, no? I, bueno, va ser una sensació que encara m'està tremolant quan hi penso. Tot, no? Clar, què pensaves quan fes la travessa? Perquè m'has dit que, clar, dels 95 dies que vas estar, 70, no? Vas estar remant? Més o menys. Més o menys. I què et passava pel cap? Què vas fent? Quantes hores remaves? Més o menys? Més o menys intentava fer uns 30 quilòmetres al dia, que tardava unes 7 o 8 hores, no? Depèn de les condicions del mar, de la corrent, perquè és un mar molt diferent al nostre, al Mediterrani, no? I hi ha marees, i hi ha corrents, llavors la corrent va a favor, però va en contra, no? I fins i tot hi havia alguns trams que s'havien onades gegants, degut a la corrent, i bé, has de fer servir unes taules de marea per controlar, no? I després la pluja, la mala mar, tot... Per tant, tot això són sensacions que et fa pensar molt, no? I la gent del poble, quan et ve arribar, no? Perquè has dit que, clar, normalment estaves sol i anaves remant sol, però hi havia, de fet, durant 3 dies ho anaves trobant, no?, poblats i tot això. Què et dèieu? Què pensava la gent quan et ve allí un noi de Barcelona, bueno, d'aquí a Tarragona, no?, que va viatjar des de Barcelona? Sí, tot i que és una costa molt, molt deshabitada i molt salvatge, sorprenentment hi ha algunes petites comunitats, no?, de pescadors o aborígens, que és una cosa molt interessant.
I bé, et pots imaginar, no? Arribar un tio en caiac allà, que no tenen turisme, no? Gairebé ningú arriba allà, a part d'alguns velers, i veure que arribes en caiac un dia de boira, s'acosten a la platja, i pregunten qui ets, i ja pel meu accent, pel meu anglès, veien que no era d'allà, no? I em pregunten, where are you from? From Barcelona? No m'atrevia a dir Tarragona. Clar, no em coneixeria. Barcelona? I clar, ja acabaven al·lucinant. Què? Qui fot un barceloní aquí, sol, en caiac? I arrel d'això, doncs, tenies una conversa, i normalment són gent tan hospitalària, doncs, que tinc moltes experiències de gent que em va invitar doncs, a dormir, a sopar més, a pescar més, i bé, molt bones experiències. No res, no direm res més, vale? Posarem el teu trailer d'aquests, bueno, petit, no sé quants minuts dura, però després del vídeo, i que la gent pugui disfrutar, i si vols saber-ne més, que aporti, no? Que pugui contribuir, i perquè el documental pugui sortir a la llum, i perquè veiem, no, tot el material que tens i tota la teva història projectada, no? Saps quin dia exacte serà, si s'acaba de tancar aquest projecte? Et refereixes a... Sí, a la projecció del documental. A la projecció exactament no ho sé, però lògicament, com que jo soc de Tarragona, doncs aquí a Tarragona hi haurà una estrena, no? Potser serà la primera estrena, a mi em faria il·lusió veure coneguts aquí, i bé, sempre fa gràcia que un tarragoní s'hagi anat del món sí, real, no? Llavors ja us ho faré saber. Vale. Doncs linko aquí al Verkami, on trobareu imatges i el vídeo i bueno, una mica de la història d'en Rai, i us deixo amb el trailer que el podeu disfrutar. Per cert, t'he de fer una pregunta, ets del Nàstic o...? Soc del Nàstic, però no tampoc em treu la son. Vale, perfecte. Doncs res, disfruteu-lo, que segur que us encantarà.